Aquesta és la primera exposició individual de la Susana Inglada en un centre d'art de l'estat espanyol. És interessant perquè en els darrers anys l'artista ha tingut molt reconeixement internacional i tot i ser d'aquí, del context local, no ha estat una artista, diguem-ne, molt representada i molt present en la programació de centres d'art de Catalunya i tampoc de l'estat espanyol. La meva aproximació, primer de tot, ha estat parlar amb ella i entendre què desitjava mostrar, quines obres li venia de gust presentar. Vam començar revisant obres que ja tenia produïdes i pensant quines eren interessants en aquest moment donat mostrar aquí, què li venia de gust, però també de seguida ella va visitar l'espai i va voler crear obra nova adaptada una mica a l'arquitectura del centre expositiu, perquè aquesta és força la seva manera de treballar. El seu treball es desenvolupa principalment en el camp del dibuix i de la pintura, però els treballa amb una noció com d'expansió. Rarament trobem obres autònomes que sempre s'exposin de la mateixa manera, sinó que cada una de les exposicions ella l'entén com un capítol d'un gran llibre visual que està desenvolupant al llarg de la seva trajectòria i en cada capítol podem retrobar obres antigues però exposades d'una manera diferent o en relació a altres que no s'havien exposat abans. La Susana Inglada, a banda de la seva trajectòria com a artista en l'àmbit de les arts visuals, durant un temps es va dedicar i es va formar en l'àmbit de la interpretació, en l'àmbit de les arts escèniques. I crec que aquesta influència està molt present i es fa notar en la seva pràctica artística. Les seves obres tenen un component molt fort escenogràfic. Tenen en compte l'arquitectura, van més enllà de la bidimensionalitat i adquireixen gairebé com una tridimensionalitat. Moltes vegades arriben a integrar l'espectador dins l'obra mateixa.